L'Ajuntament de Terrassa celebrarà un ple extraordinari per aprovar el projecte de revisió cadastral. A Terrassa, l'última actualització del cadastre data del 1996, tot i que el més habitual és realitzar aquesta tasca cada 10 anys. Els serveis públics municipals de comunicació audiovisual de Terrassa ja tenen un consell consultiu i assessor que els regula. Aquest dijous s'ha constituït el nou òrgan que ha de vetllar per la qualitat dels mitjans públics i assegurar-ne l'objectivitat. La primera reunió ha estat bàsicament constitutiva i d'exposició dels serveis que afecta. D'una banda, el d'imatge i comunicació que gestiona la web municipal i les xarxes socials de l'Ajuntament. El Terrassa Futbol Club busca una victòria que el deixi més a prop del play-off d'ascens. L'equip agarenc rep aquest diumenge la visita del Sant Feliuenc. Abans del partit ja sabrà el resultat del derbi barceloní entre el Sant Andreu i el Júpiter. Què tal? Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa celebrarà un ple extraordinari la primera quinzena de maig per aprovar el projecte de revisió cadastral. Els representants dels grups polítics municipals s'han reunit aquest dijous en la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert, presidida pel tinent d'alcalde d'aquesta àrea, Alfredo Vega. A la reunió s'hi ha valorat la ponència de valors realitzada per la Direcció General del Cadastre, un informe que, entre d'altres funcions, estableix les bases per determinar l'increment de l'IBI. Durant les properes setmanes se seguirà estudiant el model de valoració dels béns immobles i la comissió es tornarà a reunir encara en dues ocasions més, abans d'elevar la versió pactada al ple extraordinari. En cas que s'aprovi, el document s'exposarà al públic durant un mes i, posteriorment, es procedirà a notificar el nou informe a la ciutadania, tant per correu electrònic com per correu postal. A Terrassa, l'última actualització del cadastre data de l'any 1996, tot i que el més habitual és realitzar aquesta tasca cada 10 anys. La ciutat compta amb prop de 150.000 unitats de béns immobles, les quals pertanyen a uns 85.000 titulars. No deixem la informació municipal perquè aquest dijous s'ha constituït el Consell que ha de vetllar per la qualitat dels mitjans de comunicació públics. Representants dels grups municipals, de la societat civil, dels treballadors i professionals de la comunicació formen part del nou Consell amb funcions consultives i assessores. Els serveis públics municipals de comunicació audiovisual de Terrassa ja tenen un Consell Consultiu i Assessor que els regula. Aquest dijous s'ha constituït el nou òrgan que ha de vetllar per la qualitat dels mitjans públics i assegurar-ne l'objectivitat. La primera reunió ha estat bàsicament constitutiva i d'exposició dels serveis que afecta. D'una banda, el d'imatge i comunicació, que gestiona la web municipal i les xarxes socials de l'Ajuntament. De l'altra, la Societat Municipal de Comunicació, amb Canal Terrassa, la Ràdio Municipal, el portal Terrassa Digital i el Cinema Catalunya, tot i que aquest darrer no està inclòs en l'àmbit d'actuació del Consell. El Consell Consultiu i Assessor dels Serveis Públics Municipals de Comunicació Audiovisual es tornarà a reunir aquesta mateixa primavera amb dos temes ja sobre la taula. Un, l'elaboració del contracte programa, que ha de determinar els recursos i objectius dels mitjans municipals. L'altre, donar resposta a la proposta de resolució de Terrassa en Comú aprovada al ple per fer visible la presència dels grups municipals a través dels perfils de l'Ajuntament a les xarxes socials. Formen part del nou òrgan consultiu un representant de cada grup municipal, de 6 entitats de la ciutat, 3 professionals de la comunicació, 2 representants de la Societat Municipal de Comunicació i un del Servei d'Imatge i Comunicació. El Consell és presidit pel regidor de Comunicació i representant del PSC, Noel Duque. Per cert, ja que parlem de mitjans de comunicació, dir-vos que el programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, ha estat aquest divendres a la plaça del Rector Homs, davant del monument del conjunt monumental de la Seu d'Ègara. El magazín conduït per Mariona Tomàs ha tractat en les seves 2 hores d'emissió, com a tema destacat, les activitats que la ciutat viurà durant la Setmana Santa. Algunes d'aquestes activitats seran la processó de l'Encuentro i la processó de la Borriquita, les quals han estat abordades en El Submarí.
El toc musical del programa, del concurs de setes o la passió segons Sant Nebrídi amb Josep Jarque i Juan Martínez Colás, ha estat un altre dels temes destacats del programa. Ara el submarí s'acomiada de la seva audiència fins al dimarts 18 d'abril, en la setmana prèvia de la celebració de la Diada de Sant Jordi. Aquestes processons a Terrassa, com dèiem enguany... La Societat Coral Els Amics ha acollit aquest dijous a la nit el sopar de la República, amb el qual es commemora els valors republicans i on s'ha aprofitat per celebrar la 14a edició dels Premis Gorra Frígia i Guillotina. L'agrupació local d'Esquerra Republicana ha commemorat la proclamació de la República Catalana el 1931 amb el sopar de la República. En l'acte s'ha atorgat el Premi Gorra Frígia, que ha estat per Jaume Comelles, periodista i activista cultural. El jurat ha valorat la seva tasca per dur una trajectòria professional i personal que respon als valors republicans i pel seu compromís amb la cultura i el país. El guardonat ha recollit el Premi Gorra Frígia acompanyat d'un centenar de persones. Per la seva banda, el simbòlic Premi Guillotina ha recaigut amb l'exdirector de l'Oficina Antifrau de Catalunya, Daniel de Alfonso. El Premi Gorra Frígia premia valors republicans com la solidaritat, la llibertat i la igualtat. El Guillotina premia les personalitats que destaquen pels seus atacs a Catalunya, a la llengua o a la cultura catalana. Canviem de tema. Portar una mala graduació de les ulleres no és només una qüestió de salut ocular o de no veure bé la televisió o les línies, per exemple, d'un llibre. Recordem que també té repercussions per a tots aquells que condueixen. Un estudi de la Facultat d'Òptica i Optometria diu que més de 6 milions de persones a Espanya circulen amb una graduació incorrecta. Un de cada quatre conductors condueix amb mala visió perquè no porta la graduació de les seves ulleres o lents de contacte actualitzades. Són 6 milions i mig de persones. Unes altres 600.000 persones a Espanya estarien circulant amb una agudesa visual inferior a la requerida per llei, és a dir, no haurien de circular. I el 27,2%, 7 milions de persones, tenen almenys una deficiència visual que afecta la tasca de posar-se al volant. Aquestes són tres de les conclusions més rellevants de l'informe L'estat de salut visual dels conductors a Espanya 2017, realitzat per la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de la UPC. Aurora Torrents, investigadora de la Politècnica i vicedegana de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa i directora de l'estudi, afirma que per primera vegada a l'estat s'ha pogut demostrar que existeix una relació directa entre la mala visió i l'accidentalitat. Així, els conductors amb mala visió, amb una agudesa visual per sota del mínim legal, tenen tres vegades més accidents que la resta de conductors. Per això, l'informe reclama a les autoritats que s'impliquin i posin en marxa campanyes de sensibilització i conscienciació en matèria de salut visual. Aquest divendres al migdia, el Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit l'acte d'entrega de diplomes a persones nouvingudes que han cursat el mòdul C, anomenat Coneixement de la Societat Catalana i del seu marc jurídic. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, a la qual podem veure en aquestes imatges, ha fet entrega dels diplomes que acrediten que aquestes persones han seguit aquesta formació que imparteix el Servei de Ciutadania. L'objectiu és promoure l'autonomia i la igualtat d'oportunitats de les persones immigrades i de les retornades a Catalunya i fer efectiu el principi d'igualtat i assolir més cohesió social. El Consorci Sanitari de Terrassa ha acollit una jornada de portes obertes per als residents que passaran els propers mesos formant-se als seus centres. Ara mateix n'hi ha 118. Hem parlat amb un resident i ha donat algunes recomanacions.
140 persones, futurs professionals de la sanitat, han assistit aquest matí a la jornada de portes obertes per als nous residents que ha organitzat el Consorci Sanitari de Terrassa. Són futurs metges i metgesses, psicòlegs i psicòlogues, llevadores o infermers i infermeres provenents d'universitats de tot l'estat que han de decidir en les properes setmanes el centre sanitari on volen fer la seva residència per després poder exercir la seva professió. Crec que nosaltres tenim vocació docent, des de fa molts anys, que nosaltres formem, intentem formar els residents el millor possible per un deute que tenim amb la societat, de formar bons especialistes. I amb això, com diria en termes futbolistes, ens en deixem la pell. No? El Consorci és un centre formatiu des de fa més de 20 anys i en l'actualitat s'hi estan formant 118 persones. Segons l'especialitat, aquesta estada va dels 5 als 2 anys. Al maig marxaran una quarantena que ja han acabat i entraran uns altres 40. La Gemma Ortiz és R4 de Medicina Interna, és a dir, fa 4 anys que és resident. Va estudiar i viu a Barcelona, però tenia clar que triaria un hospital petit. L'any que ve acaba i recomanaria als nous escollir aquest centre. Ara, mirant cap enrere, tornaria a triar? Tornaria a triar Medicina Interna, i tant. Tornaria a triar un hospital com aquest? Sí. Sempre hi ha petites coses que m'agradaria canviar, però en global, molt bona la meva experiència. Les dades diuen que, com ella, el 95% dels residents formats al centre el recomanen. A més, el 75% troba feina i pràcticament la meitat en troba en aquest mateix centre. Això, pels responsables, és tancar el cercle, formar els professionals que hi acaben treballant. Aquest divendres al matí, el Banc de Sang i Teixits de Mutu a Terrassa ha fet entrega de la mona de Pasqua sortejada entre els 630 donants que han passat per les instal·lacions entre el 13 de març i el 6 d'abril. L'afortunat ha estat Miguel Carrasco Domènech, terrassenc i donant habitual. Ell no ha pogut venir a recollir l'obsequi personalment. En nom seu ho ha fet Ani Trujillo, que ha rebut el premi de mans de Rubén Moya de la Pastisseria, establiment que ha elaborat i regalat la mona d'aquest any. La doctora Mari del Mar Pujol, responsable del Banc de Sang, fa una crida a la ciutadania per mantenir les aportacions en aquestes dates de vacances on decreixen les donacions. El Banc de Sang, situat a la plaça Doctor Robert, estarà obert el dilluns, dimarts i dimecres de la setmana vinent, de Setmana Santa, de 9 del matí a 8 de la tarda. Gràcies. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge una victòria davant el Sant Feliuenc, una victòria que l'acosti a poder jugar la promoció d'ascens a la superior categoria. Quan comenci aquest partit, que juga a les 5 de la tarda, sabrà el que haurà fet el Sant Andreu davant el Júpiter. El Terrassa Futbol Club té l'oportunitat de saltar de nou les places de play-off d'ascens, a només 2 punts. Passar per guanyar diumenge el Sant Feliuenc a l'Olímpic i que el Sant Andreu no ho faci en el derbi barceloní contra el Júpiter, que començarà una hora més tard. La victòria a la Verneda ha donat una bona dosi de moral al vestidor agarenc, que buscarà sumar per primer cop aquesta temporada la tercera victòria consecutiva. No ho tindrà fàcil, però, contra un rival que ve de perdre a casa amb la muntanyesa i que no té encara garantida la permanència. Queden 6 jornades i no hi ha marge d'error, tant pels que lluiten per l'ascens com pel descens. Claro, el San Feliuenc está en territorio de nadie ahora mismo. No se juega nada por arriba, pero por abajo están las cosas complicadas porque viendo los equipos de segunda vez que pueden descender, nadie quiere quedarse ahí entre los 5 o 6 últimos. Nosotros ya sabemos que nuestro objetivo es ganar y en casa de los 3 partidos que quedan no se nos puede escapar ya ningún punto más. Los próximos 3 partidos que tenemos por delante, en otras condiciones, sobre todo de segunda B, pues bueno, serían equipos que prácticamente les faltarían 3, 4 o 5 puntos para mantener la categoría con tranquilidad y jugar esos 2 o 3 últimos partidos sin la preocupación de esos descensos. Está claro que ahora mismo pues estos equipos necesitan sumar por intentar ya no quedar entre los 3 últimos, sino entre los 5 o 6 últimos. La directiva del Terrassa ha fet un esforç econòmic, amb un abonament especial per als 3 partits que queden a casa, amb l'objectiu d'omplir les graderies. La plantilla se suma a aquesta crida.
Bueno, este es el momento importante de la temporada y que evidentemente, sobre todo los jugadores que están en el terreno de juego, sienten el aliento de los que animan, de los que ayudan, y muchos de esos balones que a veces pues parecen imposibles de llegar, cuando escuchas gente que está detrás apoyándote y ayudándote, lo intentas y en muchas ocasiones lo consigues. Por lo tanto, yo desde aquí, desde el cuerpo técnico y como representante un poquito de la plantilla, pues animar a todo el mundo de Terrassa que haga un esfuerzo por venir a vernos. Per rebre el Sant Feliuenc, Vacas compta amb només 16 jugadors de la primera plantilla, ja que Borges i Xapi Arnau s'han ressentit de les seves molèsties. Rubén Mancera Anton, del Col·legi del Maresme, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara natació. El Club Natació Terrassa es presenta al Campionat d'Espanya Open de Primavera amb opcions de medalla. La competició comença aquest dissabte a Pontevedra, Galícia, i servirà per marcar les mínimes per al Mundial de Natació. Pontevedra acull entre aquest dissabte i el proper dimarts el Campionat d'Espanya Open Absolut de Primavera de Natació. És la competició que tenen marcada en el calendari molts nedadors, ja que s'han de buscar les mínimes per al Campionat del Món de Budapest del proper juliol. L'Open aplegarà 349 participants de 108 clubs, entre ells el Club Natació Terrassa. L'equip agarenc estarà representat per 13 nedadors. Tenint en compte que es tracta d'un campionat sense classificació per clubs, el tècnic Miguel Vázquez apunta d'altres objectius. L'objectiu primordial és el número de finales A que haremos y el número de finales B, y el número de pòdiums, claro, de medalles. Todavía es un poquito más complicado porque de la final A que hay 8 posibles que pueden entrar, siempre hay 2 que son extranjeros. Normalmente, y este año hay presencia, hay algún inglés, están los húngaros, o sea que probablemente, no en todas las pruebas, pero probablemente en alguno de nuestros objetivos siempre coincidirá. Entonces todavía se hace un poquito más complicado, pero el objetivo es que al menos de los 13 deportistas que vamos, hay 9 que yo creo que tienen posibilidades reales de hacer final A. De esos 9, al menos hay 6, 3 chicos y 3 chicas, que creo que sí que pueden estar también en pòdium. Evelyn Álvarez en 100 i 200 metres braça, Cíntia Álvarez en 50 i 100 esquena i Carla Campo en 200 metres papallona són les opcions de podi de la delegació agarenca. En categoria masculina, els metalls passen per Carlos Faro en 200 braça, David Benítez en 50 braça i Albert Puig en 100 metres braça i 100 papallona. L'agarenc, que no nedarà cap de les seves especialitats en aquest campionat, té la mirada més enllà del Mundial. Albert no nada ninguna de las pruebas donde podría hacer mínima. Aún así, la mínima, por ejemplo, de Albert en 100 mariposas, sin trabajarlo, vuelvo a insistir, que no lo hemos preparado con ese objetivo, creo que se puede quedar cerca, al menos de los criterios que están puestos. Otra cosa es que después van 2, que estuviera entre los 2 primeros, etc. etc. Pero en principio no nos planteamos ningún objetivo de tener presencia en el Mundial, porque el objetivo es más a largo plazo, que és l'Olimpíada de Tòquio. L'exigència del Campionat d'Espanya és molt alta. S'han de fer mínimes a les sèries del matí i a la final per tal d'anar al Mundial, i en paraules de bàsquet, només hi ha 3 nedadors espanyols que ho poden fer: Mireia Belmonte, Jessica Vall i Hugo González. Així doncs, s'espera una llista curta de convocats per part de la Federació Espanyola. Una pregunta. És possible l'amistat entre un home i una dona? És aquest el subtítol de la darrera novel·la de Xavier Bosch, Nosaltres dos. El periodista i escriptor santcugatenc explica que no té la solució a aquesta qüestió, però que tampoc pretén tenir-la. Xavier Bosch explora els límits de l'amistat entre un home i una dona heterosexuals a Nosaltres dos, però també parla sobre el pas del temps. Per això divideix la novel·la en 3 parts i en 3 moments molt diferents per abastar els 30 anys d'amistat entre els dos protagonistes. Volia també que Nosaltres dos fos una novel·la sobre no només explorar els límits de l'amistat, no només sobre la recerca de la felicitat, que és el que busquen tots els personatges, el Quim i la Laura, però també la resta que hi surten, sinó també una novel·la sobre el pas del temps. I en això, per exemple, m'anava molt bé a trencar la novel·la amb aquestes 3 parts. L'escriptor també ha explicat que la història del Quim i de la Laura sorgeix després de la mort del seu millor amic, el poeta Francesc Garriga, just després d'escriure Algú com tu. Llavors Bosch va decidir aprofundir en el món dels sentiments, en aquest cas sobre l'amistat. Aquesta complicitat que va entrenant durant 30 anys
és la gràcia de l'amistat del Quim i de la Laura, però també de molts lectors que tindran, quan llegeixin, pensaran: jo he tingut un amic o una amiga així, no? I sort d'això, la vida ens salven sovint i ens rescaten aquests amics. Però ha estat ben ofert. Nosaltres dos arriba a les llibreries després d'Algú com tu, la novel·la romàntica que li va significar el Premi Ramon Llull a l'escriptor. Abans, però, Bosch va publicar una trilogia sobre el periodista Dani Santana, de la qual ja n'ha venut els drets per una adaptació cinematogràfica que es produirà properament. Dos mesos després d'obrir les portes, la sala de Street Music de Terrassa, l'hereva de l'antiga factoria, tanca per motius econòmics. Així ho informa el diari La Torre, explicant que la falta de liquiditat ha frustrat el projecte impulsat pel DJ Quique Torrijos. Això sí, de moment els concerts programats per als mesos d'abril i el maig es mantenen. Es tracta dels concerts de The Other Side, el 21 d'abril, La Flor de l'Otro, el 22, Capirinyes Rumberos, el 23, Sense Sal, el 6 de maig, Doctor Prats, el 12 de maig i Momo, el dia 20. Si la sala no rep cap oferta d'algú que se'n vulgui fer càrrec, aquest cop sí que sembla que tancaria de forma definitiva. Parlem ara de Narcís Serrat, que mostra les seves textures a la galeria del Centre Cultural de Terrassa. El polifacètic artista i exesportista terrassenc presenta una mostra amb les seves creacions: pintura, composicions amb cal·ligrafia i poesia visual. Són obres per expressar sensacions, moments vitals i sentiments. L'espai La Galeria del Centre Cultural acull aquests dies la primera exposició individual de Narcís Serrat, Textures. El polifacètic artista terrassenc presenta una mostra amb les seves creacions: pintura, composicions amb cal·ligrafia i poesia visual. Totes elles obres per expressar sensacions, moments vitals i sentiments. Conegut per ser el cofundador de la llibreria El Cau Ple de Lletres i per la seva implicació amb la cultura i la muntanya a Terrassa, Serrat dona visibilitat ara a la seva faceta artística. Textures és un recorregut per diferents materials i l'empremta que deixen sobre la tela. El creador ha treballat el llenguatge plàstic fent ús d'objectes combinats amb materials extrets directament de la natura i utilitza pigments naturals per fer les seves creacions. En aquesta exposició es pot veure també un dels trets més característics de l'obra de Narcís Serrat: les composicions amb cal·ligrafies. Reconegut amb les distincions de millor esportista i terrassenc de l'any, així com capgròs de Terrassa, Serrat és llicenciat en Filosofia i Lletres i anys més tard va explotar la seva vessant artística estudiant disseny gràfic. Des del 1973 és soci dels Amics de les Arts i ha realitzat diverses exposicions col·lectives en aquest espai. Ara, la primera exposició individual de Narcís Serrat, Textures, es podrà visitar fins al 29 d'abril al Centre Cultural. L'Espai 2 de la Sala Moncunill de Terrassa acull fins al dia 6 de juny la mostra Gramàtiques, quarta exposició del cicle Loop Up the Sky, comissariat per Pedro Torres. L'exposició recull diversos fotollibres i un conjunt de fotografies relacionades amb la performance indexical. Amb imatges d'aquesta mostra a la Sala Moncunill acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Bon cap de setmana, bona tarda.